Canviem l'ordre de les intervencions i comencem explicant-vos el servei del Consorci AOC. Jo soc Dolors Priego, soc la cap de l'assessoria jurídica del Consorci i m'acompanya Enrique Espejo, que és el cap de l'àrea de desenvolupament. Entre tots dos us explicarem en què estem treballant en el Consorci AOC per donar compliment a la flamant llei. Ara ja amb rang de llei tenim competències per treballar en la matèria, en el que estem treballant per donar compliment al manament que ens dona la llei de dotar d'eines i de col·laborar amb els ens locals per dotar-los d'eines que els hi permetin fer efectiu el compliment dels drets dels ciutadans de relacionar-se per mitjans electrònics amb les administracions públiques. I en un àmbit com el de la seu electrònica té tota la justificació, perquè com veureu aquest és el mapa que reflecteix que han fet els companys del gabinet tècnic del Consorci AOC, que han fet aquest mapa que reflecteix com està Catalunya a nivell d'implantació de webs municipals. I pràcticament veiem que tots els municipis de Catalunya tenen la seva web municipal, ja sigui web pròpia o ja sigui una web que els hi presta un ens supramunicipal. Per tant, el panorama és molt alentador. No és tan alentador quan mirem el panorama que tenim en quant a implantació de seus electròniques. Aquesta informació no sé si està molt actualitzada, l'últim informe crec que és del mes passat. Per tant, probablement hi haurà municipis que no estaran aquí, o potser vosaltres sou d'un municipi en el que sí que teniu seu electrònica que no surt reflectit. Seria possible, però veiem que és un canvi, o sigui que és una situació que hem de canviar i en la que estem treballant. I en què estem treballant? Doncs hem fet una guia, que és una guia molt bàsica, que el que fa és analitzar els aspectes bàsics formals i materials del que ha de ser una seu electrònica, i després una sèrie de recomanacions de com s'ha d'abordar un projecte d'administració electrònica. M'han agradat molt les intervencions que ens han precedit perquè l'Alfred Lacasa ens ha pintat un panorama complicadíssim amb una anàlisi molt profunda de totes les conseqüències jurídiques de què cal publicar la seu electrònica, què no, quins continguts són obligatoris i quins són optatius, i les responsabilitats i les limitacions en quant a informació de caràcter personal que es pot publicar o que no es pot publicar. I en canvi després la intervenció del Cerdanya és un ajuntament que ha abordat aquest procés i que diu tireu-vos a la piscina, comenceu, no cal que comencem amb tot, és evident, comencem a treballar i a poc anirem tenint una seu electrònica. Perquè què ens passa amb la famosíssima llei 11/2007 d'ús de mitjans electrònics per part dels ciutadans? Doncs que estableix tota una sèrie de drets que tenen els ciutadans per relacionar-se amb mitjans electrònics amb les administracions públiques. O sigui, configura el dret general de relacionar-se per mitjans electrònics i després una sèrie de drets específics relacionats amb la utilització del canal electrònic. I, per tant, per mitjans electrònics podem exercir tots els drets que preveu l'article 38 de la llei 30/92. És un catàleg ampli de drets en matèria d'accés a la utilització de mitjans electrònics. I, per altra banda, tenim dret, quan s'utilitza el canal electrònic, doncs hi ha el dret a escollir entre els mitjans que en cada moment estiguin disponibles, el canal a través dels quals es volen relacionar, a no aportar dades i documents que estiguin en poder de les administracions públiques, que aquest és un dret molt important dels ciutadans, a conèixer l'estat de tramitació dels procediments en què estiguin interessats, a obtenir còpies electròniques, a conservar en format electrònic els seus expedients. Veieu que tota una sèrie vinculats a la utilització del canal electrònic. Què hem fet nosaltres a la guia? Doncs hem analitzat què és una seu electrònica. La llei 11/2007, a la seu article 10 i següents, ens defineix la seu electrònica com aquella adreça electrònica disponible per als ciutadans a través de les xarxes de telecomunicacions, la titularitat, gestió i administració de la qual correspon a una administració pública, òrgan o entitat administrativa. És important que analitzem el que ens està dient aquest article, perquè al cap i a la fi ens està dient que la seu electrònica és l'adreça electrònica, és l'element que determina unívocament un sistema d'informació accessible a través de les xarxes de comunicacions. Per tant, està identificant a una administració pública quan actua a la xarxa.
I qui ha de tenir una seu electrònica? Doncs qualsevol administració pública, òrgan o entitat administrativa ha de tenir una seu electrònica. I per tant ens estarà fent, podem fer una lectura sense contrari, quins ens no estan obligats a tenir seu electrònica, doncs aquells organismes que no tenen la consideració jurídica d'administració pública pròpiament dita, com serien entitats públiques empresarials que poden tenir una pàgina web però no tindria l'obligatorietat de tenir una seu electrònica. Quins són els elements més importants, els elements formals de la seu electrònica? Per mi el més important és que s'estableix un especial règim de responsabilitat. Un especial règim de responsabilitat respecte de la integritat, la veracitat i l'actualització de la informació i els serveis a què puguem accedir a través de la seu electrònica. Per tant, s'està definint un règim de responsabilitat objectiva i directa de tot allò que posem a la seu electrònica i això ens ha de fer pensar en quins són els continguts obligatoris que hem de posar a la seu electrònica i quins no, i els que no ho siguin, doncs no posar-ho, perquè és desplegar aquest règim de responsabilitat objectiva i directa de tot allò que tenim a la seu. I això ens permet diferenciar-ho també de les pàgines web sobre les que hi ha una part de la doctrina que diu que se'ls aplica la llei de serveis de la societat de la informació i que per tant es permet la inclusió de clàusules d'exoneració de responsabilitat en alguns casos. Avui Alfred ha recomanat, jo us recomanaria la lectura de la qualitat i la responsabilitat de la difusió de la informació pública a internet de l'Agustí Cerrillo, que fa una anàlisi de les pàgines web, de totes les pàgines web a Catalunya, de les clàusules d'exoneració de responsabilitat, de la virtualitat o no virtualitat de posar aquestes clàusules d'exoneració de responsabilitat, de tota l'evolució del principi de responsabilitat des de l'aplicació de la responsabilitat en cascada que venia de l'aplicació de la responsabilitat als mitjans, la difusió per mitjans d'informació, a una moderació de tota aquesta responsabilitat. És un camp, el tema de la responsabilitat és un camp molt interessant. Però nosaltres amb la idea que crec que ens hem de quedar és amb aquesta idea de que tenim una responsabilitat directa i objectiva sobre la integritat, veracitat i l'actualització de la informació que publiquem, de la informació i dels serveis que publiquem a la seu electrònica. Quin és l'altre element que hem de tenir en compte? Doncs les condicions i instruments per a la creació de les seus electròniques. L'article 10 de la llei diu que cada administració ha de determinar les condicions i instruments de creació de les seus electròniques. Per tant, no s'està definint un instrument amb el que crear la seu electrònica. Sí que hi ha el Real Decret que desenvolupa la llei 11/2007 pel que fa a l'Administració General de l'Estat, sí que diu que s'han de crear les seus electròniques mitjançant una ordre o una resolució del titular d'aquella seu. Però per a la resta d'administracions això és lliure, per tant cadascú pot optar per l'instrument que cregui més oportú. La intervenció que farà el Carles Lloberas de Localred ens explicarà en el que han estat treballant ells, l'ordenança d'administració electrònica en el que han estat treballant i en un model de creació d'una resolució que permeti la creació formal de la seu electrònica, perquè no hem d'oblidar que una seu electrònica no és tal fins que no estigui creada i reconeguda com a tal. Com hem de crear una seu electrònica? Doncs l'hem de crear tenint en compte tots aquests principis. El principi de publicitat oficial, que aquest principi de publicitat oficial aplicarà a aquelles seus electròniques que hagin de tenir allotjades un butlletí oficial i a la publicació d'aquest butlletí oficial tindrà les mateixes garanties que la seva publicació impresa. I jo interpreto que aquest principi de publicitat s'aplica també a les publicacions, a totes aquelles publicacions d'actes o comunicacions que per disposició legal s'hagin de realitzar en el tauler d'anuncis o edictes. El principi de responsabilitat, que és l'eix vertebrador que us he comentat abans, el principi de qualitat de la informació com a un ús profitós i convenient de la informació que es posa a disposició dels ciutadans i del públic en general, l'objectivitat, aquesta informació ha de ser objectiva i ha de ser precisa i no esbiaixada, i a més ha de ser íntegra, s'ha de protegir la informació de possibles atacs o alteracions no autoritzades. El principi de seguretat ens diu que hem de tenir garanties equivalents al mitjà presencial i que s'han d'establir aquells mecanismes de seguretat que permetin l'establiment de comunicacions segures quan això sigui necessari.
El principi de disponibilitat, tot i que el lloc ens diu que la seu electrònica hagi de tenir una disponibilitat de 24%, sí que ens diu que la seu electrònica ha d'allotjar o ha de tenir l'accés al registre electrònic, i els registres electrònics han d'estar disponibles 24%. Per tant, la seu electrònica haurà de tenir la mateixa disponibilitat que el registre electrònic que alberga, i a més ha d'incorporar mecanismes per avisar de possibles alteracions o interrupcions de la prestació del servei. El principi de neutralitat en quant a la independència en l'elecció dels mitjans tecnològics que empri l'administració, i el principi d'interoperabilitat amb la utilització d'estàndards que garanteixin la compatibilitat entre els sistemes que utilitzin els ciutadans i els que utilitzi l'administració pública. Finalment, quin és l'altre instrument o l'altre element que per nosaltres fa de la seu electrònica tal? Doncs és la identificació de la seu electrònica. Quan l'article 17 de la llei 11/2007 diu que les seus electròniques han d'utilitzar per identificar-se i per establir comunicacions segures mitjans de sistemes de signatura electrònica basats en certificat de dispositiu segur o mitjà equivalent. Però després no trobem una definició de què és un certificat de dispositiu segur. La llei no conté aquesta definició, i el que s'ha d'entendre per certificat de dispositiu segur s'ha arribat a través de consens entre les administracions. En qualsevol cas, la instal·lació d'un certificat electrònic és el mecanisme que ens permet saber que quan estem accedint a una pàgina web, aquella pàgina web és la seu electrònica d'una administració. També permet establir i xifrar les connexions per garantir que la informació que circula és segura. Per a la selecció del model de seguretat que hem d'implantar en la nostra seu electrònica hem de tenir en compte l'esquema nacional de seguretat. Respecte a això, és molt interessant consultar la guia que ha fet el Centre de Seguretat de la Informació de Catalunya, el CSICAT, que ha fet una guia que fa tota una anàlisi de riscos en la creació de la seu electrònica. En qualsevol cas, podem instal·lar un certificat de seu electrònica. El certificat de seu electrònica no apareix a la llei 11/2007 i és un concepte que s'inventen d'alguna manera a partir del decret que desenvolupa la llei 11, el decret d'aplicació a l'Administració General de l'Estat. Per tant, l'Administració General de l'Estat sí que està obligada a instal·lar un certificat de seu electrònica.